Com esteu? Els pròxims dies continuaran creuant-nos sistemes frontals que portaran bastants núvols, però només alguns plogims. Per exemple, aquest dijous a la tarda n'hi haurà a les Terres de l'Ebre o també en algunes comarques de Girona. També divendres a la tarda es repetiran algunes d'aquestes pluges febles a Ponent, al sud, en algunes comarques del nord-est, en general poca cosa. Només al Pirineu Occidental hi esperem precipitacions abundants, significatives aquests pròxims dies, tant divendres com també dissabte i diumenge, de forma bastant continuada, i precipitacions que poden ser abundants, amb una cota de neu que potser no arribarà al fons de les valls, però sí que està mantenint molts moments al voltant dels 1.500 metres. Pel que fa a temperatures, començarem el cap de setmana amb un ambient més càlid, màximes de fins a 20 graus de cara a divendres i sobretot dissabte, però atents, la setmana que ve podria ser la més freda d'aquest hivern, baixada important i contundent de temperatures a partir de l'inici de la setmana que ve. Acabem aquí, com sempre, a un parell de les vostres fotografies.